La plaça de l'Ajuntament s'ha tornat a convertir en una gran passarel·la de moda amb les principals novetats de la temporada dels comerços de l'illa. La cinquena edició de l'Alella Desfila pretén dinamitzar i promocionar el comerç de proximitat. La cinquena edició han participat al voltant d'una desena d'establiments del municipi, de roba i complements, i la veritat és que, com cada any, hi ha una bona afluència de participants i estem contents que després el poble respongui venint aquí i veient aquesta desfilada. L'Alella Desfila és una autèntica festa del comerç i la moda en la qual algun dels veïns s'ha convertit en model per un dia. Us vaig preguntar quin dia era l'event de la desfilada i em van dir que era el 21 de maig i me'l vaig voler posar jo perquè avui fa un any que m'he casat. Molt divertit, la gent del poble molt maca, bueno, l'Alella sempre té una rebuda molt, molt especial. M'ha semblat fantàstic, a més per donar a conèixer a tot el que és el poble, el que tenim aquí, i que és producte de qualitat i que es poden, bueno, que tenim molta diversitat de coses per poder oferir. En aquesta edició de l'activitat hi han participat 10 comerços de l'illa de roba i complements.